venga, Aina ja mos ha parat la música chill. Aina, vendràs o no? Jo com que... No, has de posar cosetes. Bé, en voler tu vens. Bé, que això m'agrada molt, però sempre mos queda poca estoneta per això. Sí, vinga. Quina consulta tenim avui? Hem d'anar per feina, vinga. La consulta que mos ha arribat avui crec que la podrem resoldre entre tots, perquè jo crec que alguna vegada tots mos ho han demanat, en això. Té relació amb si ven, amb humitat i amb higiene. Moltes coses que estan passant aquí. És un tema interessant aquest, és el tema de les taveoles. Anem a escoltar l'àudio. Hola, pimpallumers. Mireu, visc en un pis compartit amb uns anglesos. I resulta que jo pots les taveoles a fer cada 4 dies i ells les posen a la rentadora una vegada al mes. Són jo el loco de l'higiene o ells un guarros? D'entrada, com se t'acut anar a viure amb uns anglesos? Perquè molt nets no són. Recorda que varen fer una entrevista i varen demanar quant de pis rentaven els llençols i varen dir once in a year. No, que... I després, Sí. fan balcònic, que si vius un pis... Fan balcònic i t'arriben plen de sang i no renten les taveoles. S'iregen, així. Jo t'aconsello que canviïs de pis i cerquis una gent un poc més neta. No, però vosaltres, quin d'això teniu? Ell demana menys cisell i raro. Clar, cada quan feien net, vosaltres, les Quan taveoles? comença a fer un pot de pudoreta dins, ho fiques a la rentadora i... És així. Això cada quan és? Jo les puc- Quan comença a sentir... Jo les puc canviar cada 2 dies. Cada dia te fa pudor o no? Jo sí. No, Jo som un pointer. Cada 2 dies? Abans ja ho era, però... Si tingués 2 criatures no podries fer. No, Cada 2 dies. Jo poso rentadora i secadores com si no hi hagués... Demana-li al meu germà, ja te duré un dia el meu germà i li demanes els pits que posa rentadora. Cada dia. Està molt content amb tu. Negreta Thunberg està molt contenta Bueno, ja. cada dia n'utilitzo una de rentada. És Marquès Montoro. Què te pareix? Ell és dels meus, perquè aquí a les illes tenim molta humitat. En Miquel I només- fa olor de ranci, la cosa. Fa olor de... I no ho suport. Encara més. I aquelles taveoles que no s'aixuguen mai, que agafen aquella olorota, que és dels meus. Vinga, rentam les taveoles. Som molt nets, en aquest programa. Tu cada quant de piques et canvies? Perquè tenim fills i no podem anar de broma. No se pot. Però cada setmana sí. Aguantes una taveola una setmana? Massa trobes. Jo no aguanto una taveola una setmana. A Madrid encara perquè és més sec, però aquí no No, però l'aguanto perquè una les setmana. tenc bé, jo les tenc de fora. I jo també. Cada vegada... No suport quan posen les taveoles així, de qualsevol manera. Jo les tenc de fora cada vegada que... Veus, així. També depèn molt de com les tens. Perquè no és el mateix. Això se te ve, la deixes, pum! No, això Allò conserves humitat. Home, clar, i la pudor. I fas àcaros i tot el que... Zacara els bitxitos i els focs. Ara, si la deixes ben col·locada, i ella se pugui idear de per tots els costats... Que ella tingui una personalitat lliure. M'agrada que ho expliquin en la gorra. Molt bé. Bé, crec que li han resolt el problema en aquest Pim-Pam Llumer. M'agrada això de Pim-Pam Llumer. I, com sempre, vos esperam la setmana que ve amb més consultes, amb més dubtes. I... No, la setmana que ve no. Sí, clar. Mon anant ja en el Pim-Pam-Fum. Clar, mon anant ja en el Pim-Pam-Fum de Nadal. Alerta, que no hi pensava jo aquí. Dia 25 vos esperam en l'especial de Nadal de Pim-Pam-Llum, que serà, com no pot ser d'una altra manera, Pim-Pam-Fum. Vendreu vosaltres. I en taveoles netes. I això sí, veniu dutxats en taveoles netes. I vosaltres feu el que vulgueu, perquè d'aquí no la sentim, la pudoreta. Així que vinga, bones festes, bon Nadal i Nadal en nosaltres, Aquí, a IB3, Pim-Pam-Fum. Adeu.